Bé, nosaltres trobem molt pertinent la moció, hi donarem suport i no en canviaríem ni una coma. Només faré una intervenció breu de suport, esquemàtica. L'Àlvaro Benejam té raó, la percepció és la percepció i la realitat és la realitat. I com a mostra, una dada d'un dels darrers observatoris sociològics on només un 2,9 dels 5 batencs s'ubiquen a la dreta de l'espectre polític. Creiem que és una moció totalment pertinent perquè, de fet, no estem parlant d'una cosa molt nova, que fos una novetat. El Pere Soler m'ha semblat, no dic que ho hagi dit, però semblava que això no s'hagi preguntat mai, però els observatoris sociològics de fa un any sí que es preguntaven qüestions d'aquestes. De fet, el nostre grup sempre fa servir aquelles dades properes al 16-17% de llars que deien que els costava pagar l'habitatge, no? Es preguntava quines coses et costa pagar, l'habitatge, el lloguer, els subministraments bàsics, preguntes de l'estil si es podia, quan acabava el mes, si podia estalviar o no, sortia que un de cada quatre santcugatencs no podia estalviar ni un euro, si tenies algun familiar que els darrers 6 mesos havia perdut la feina. Nosaltres creiem que no només és necessari, és útil, sinó que és necessari saber aquestes coses. I és necessari perquè, si no, el que acabes demanant a l'Observatori Sociològic, no sé si dir-li una eina propagandística, però sí que una mica d'autobombo. No? El darrer Observatori Sociològic, que m'he pentinat aquest matí per no dir cap cosa que no fos estrictament certa, es pregunten coses que creiem que no són sobreres. La satisfacció de viure a Sant Cugat, que ja sabem que és alta, la percepció que es té sobre la transparència de l'Ajuntament, percepció que es té sobre la transparència, però amb això no, suposo que no estem en contra. Molt d'espai a la revista municipal, molt, i també Seguretat Ciutadana té un espai important. Però fa uns mesos, de fet, tots els observatoris, fins fa un any, es preguntava per aquestes coses menys agraïdes. I, clar, nosaltres, la nostra pregunta, així, penso que lògica, és per què s'han deixat de preguntar. I no volem pensar malament. Senzillament pensem per què s'ha deixat de preguntar. Nosaltres, almenys, de cara al proper debat durant el cicle pressupostari, ja no podrem dir els percentatges d'aquest any, sí que direm els darrers, que s'havien mantingut estables al cap d'un temps. I en aquest sentit, no sé qui ho ha comentat, creiem que el que seria interessant és que l'Observatori Sociològic fes preguntes de molts àmbits, més de les 45 o 40 escats que hi ha, i sí que la majoria de coses mantinguessin, perquè així pots anar veient l'evolució. De fet, es fa amb la majoria de coses, no? La percepció que tenen els ciutadans de l'alcaldessa, la valoració que fa la gent, la satisfacció de viure a Sant Cugat, que sempre traiem el percentatge aquell de proper al 80 llargs, i tot plegat. Per tant, trobem totalment necessari que es preguntin aquestes, que recuperin les coses que s'han deixat de preguntar, que es preguntin coses com, per exemple, si et pots quedar a la ciutat, si en els darrers mesos t'han pujat el lloguer, si el fet que et pugin el lloguer és el factor determinant perquè mai de la ciutat, etc. En l'escrit de la moció es parla de, bueno, que hi ha un consens bastant elevat respecte a la qüestió de que l'habitatge és el problema principal de la ciutat. El darrer any hem passat de 900 euros de mitjana a 1.000 euros. Creiem que és tan gros el problema que s'ha de preguntar per aquest tema, i creiem que si preguntéssim per aquest tema ens faria mal, però el que no podem fer és amagar sota l'estora, sota la catifa, les coses que no ens agraden. Perquè si no, l'Observatori Sociològic, creiem, i no volem ser accent durs, però el darrer Observatori Sociològic no serveix per massa a la ciutadania. Creiem que ho hem de fer tot, preguntar tot, el que agrada a la gent i el que no agrada a la gent. Per tant, un sí rotund de la CUP a aquesta...